benvinguts de nou al nostre programa de la entrevista. Avui ens anem de ruta gastronòmica, però no d'una ruta gastronòmica qualsevol. Volem parlar del plat més internacional de la ciutat de Gandia, de la Fideuà. Ja ho saben, no una Fideuà qualsevol, una Fideuà amb noms i cognoms. Fideuà de Gandia. I ho fem en eh? el president de l'Associació Cultural i Gastronòmica Fideuà de Gandia, Abelino Alfaro. Benvingut. Gràcies, bon dia i benvinguts a tots. Dia jo que ja comencem a calfar els fogons, a tindre-ho en marxa. Dimecres passat presentàvem el que era el cartel allà en el Movim de València, un programa especial que vam poder veure per Telesafor. Ara ja comença a ser compte enrere. Com es presenta en no, La no principal novetat és que Valmo i desborja a Travolta. Sí, a veure, han tingut dos anys que han anat a l'Hotel Bairem, i ha sigut per les circumstàncies que tots creguen, és a dir, és, és el Covid el que ens tenia ahir, ens tenia condicionats. I al final la mecànica del Bairem pues, estava molt més feta per a poder fer, necessitàvem molt menys personal, ni necessitaven els alumnes, ni necessitaven ningú. Eh, mon anem al Moix d'Esborxa per la senzilla raó de que és un, és un puesto molt més diàfano, és un puesto que dona per fer moltes més coses, és un puesto que dona per fer fira, per muntar estants, cosa que allà no tenen no eren, i per supòs, dona espai perquè puga tot el poble de Gandia, el mateix és que estiga convidat per, per ser autoritat o per ser patrocinador o per ser un, un col·laborador, a que el ciutadà de Gandia puga gaudir de la festa de la Fideuà de Gandia. Puga estar allí dins i no ser un lloc tancat en el qual ens condiciona sempre l'espai. És a dir, que tornem a ahir perquè considerem, a part de que és una postal, veure tots els veure tot el port, veure el que tenim enfront, eh, i que tot el món ho diu, és a dir, és que teniu un espai que això no ho tenen tots, tenim que, que aprofitar-lo, i per això tornem, és a dir, no tenim una altra causa, no és perquè siga, sinó perquè realment al final, comparats i fet a la balança, sempre cau al costat de lo que és el moll d'esbarge. Doncs pues fora de restriccions, ja estem oberts a, a tot el món. Per suport. Contem en 30 participants, que és la xifra sempre que s'ha marcat l'organització. Si la deixarem lliure, això seria sí, impensable. Correcte. No? Jo sempre ho he explicat per actiu i per passiu. És dir, tenim 30 concursants i tenim 10 que són internacionals, 10 que són nacionals i 10 de la comunitat valenciana. I això són els 30. Eh, I sempre queden, sempre queden, hi ha un overbooking de 10 o 12 restaurants professionals que volen participar. Per què ho fem així? Perquè ja ho tenim molt estudiat. És a dir, eh, aquestes persones que venen ara en dia i si, si participant sense el participant no hi hauria concurs. I el que volem és que aquest si participant que ve d'alta categoria i que, és, i que volem sempre que sigui el millor, que estigui atès el millor possible és a dir, que no li farte de res, que tinga una agent d'apollo, que tinga restaurants d'apollo, que tinguen tot i sabem que si passem els 30 és molt difícil ja de poder controlar i que tinga la qualitat de, de rebuig, que tinga la qualitat d'assistència que tenen aquests 30. Una bona organització té que marcar-se un límit per, perquè si no les previsions no serien mai. Per supost, jo, jo ho dic, és a dir, es podien fer altres coses, es podien fer coses superiors, però anem poquet a poquet, anem pas a pas, anem canyaret a peixet, i per supost no baixar de l'escaló mai, no baixar a l'altre, sinó pujar un escaló, veure que estàs ja fiançat i entonces tornar a, I tornar a pujar, i tornar a pujar, i tornar a pujar cada vegada més. I alguna cosa estem fent bo quan, quan mos copien, és a dir, quan jo veig tres concursos que jo vaig fer ahir, i qualsevol concurs el que tu veus, pues, doncs, jo que sé, la matança de serra, que tu veus sueca, que tu veus fano, i mos copien mos copien en horaris, mos copien en fetges, mos copien en notaris, mos copien en, en copien en, en, posar el que nosaltres hem vingut fent en l'època de la fira, i això tiques perquè la gent pugui entrar i gaudir de, de tota la degustació, això vol dir alguna cosa. Això vol dir alguna cosa. Si estan copiant-nos... Algo s'està fent Algo fent bé. Jo ho tinc més clar que l'avui. Una altra cosa seria, i damunt n'hi ha una altra, jo sempre ho dic, els set tenen 50 pares i 60 mares. A la filla de Gandia estan així ni per tots els costats. El fracàs ni té pare, ni té mare, ni Cristo que l'empare. I això està més clar que l'àudio. És a dir, si estan creix tan així de pares, benvinguts siguen els pares i les mares, perquè això vol dir que està en l'èxit. Benvinguts siguen l'èxit de la fideuà ja imagina que ja hi haurà alguns restaurants que ja han dit volem estar allí, no sé si està obert encara, hasta quan es poden apuntar? Recordem que la data, crec que no l'han dit, és el 8 de juny. El dia del sí, concurs. la data és el 8 de juny, el concurs, però n'hi ha unes bases, i les bases que n'hi han dins de la nostra pàgina web, doncs pues ahí es diu clarament que és hasta, el, crec que és el dia, no vull enganyar-me, però crec que és hasta el dia 24 del mes de maig. Eh, sí que és de veres que el que són el cupo ixe que parlaven dels estrangers pràcticament ja està, ja està, complet. Tenim dos japonesos, tenim sis, sis de la part americana que s'han compromès a vindre, tenim d'italians en tenim dos més i després intentarem que vinga el xino, que el tenim que va guanyar el concurs de l'home allà en Xina, en Shanghai, i no ha pogut portar-lo per el tema del Covid i per el tema de les condicions en Xina tan restringides que tenen. Hmm. Imagineu que este any també les internacionals tindran aquestes eixa, ganes de vindre que tenien aquests últims anys i que no ha pogut ser. Per supòs. I a part d'això de que guanyar per a d'ells significa moltíssim. És a dir, ells saben realment el que és el concurs Fideuà de Gandia, ells saben el que és el portador del collar de Santa Isabel i el collarot que li dona, que és el millor del món fent Fideuà de Gandia. I, i per a ells això és un privilegi, per a d això a d'ells és un galardó que venen tots a buscar-lo. I vendran, pues, si m'imagina totes les parts, per supòs, perquè, perquè és així. Per a mi estic orgullós d'això. Sí, la veritat és que arribi el nom de Fide de Gandia tan lluny com Xina, Japó, Estats Units, és, és important. Importantíssim. Jo, jo ho he comprovat eh, fer el concurs de Fide de Gandia en, en Xina, que han anat quatre vegades, tres a Pequín i una a Xangai, i aquestes persones, i veure, sí que n'hi ha que dir que ells, el tema de, del peix, ho molt millor que el tema de la carn. Sí. Tot el contrari de que, per exemple, allà en Mèxic va ser al revés, ells, eh? no, lo del peix no ho tenen molt clar, sin embargo, sin embargo la part asiàtica, la mateixa por que, que Xina, sí que tenem molt clar que el peix, això, l'aroma del peix, el minxar del peix, aquesta potencialitat que li dona per a ell significa i, i la fideuà de Gambia ho té, clar que sí. Eh, clar que sí. En aquesta participació estrangera, que ha dit també que vindran d'Itàlia, imagina que Fano, no?, aquesta ciutat her hermanada en Gandia, també tindrà presència. És que fan fama del seu brodeto italiano, també vindran així. Per, per supòs. El que dia jo lo dels canvis, inclusive sí. la fila de fa no es feia en setembre. Bueno, pues en guany, van vindre, van veure el que era el mes de juny, i l'han canviat el mes de juny. Ens ah, copien hasta la data, hasta també, la data. és de Fano. Ells ho faran el dia 1, 2, 3 i 4, eh? i entonces eh, d'eixa fira que ells fan allà, per supost que vindran per lo menos un concursant, dos concursants, sí que intentarem que vinga. Ens va prometre l'alcalde que vindria, l'home, per al concurs de la Fideuà de Gandia, no sé com ho tindrà, i, I, Maximiliano, que és l'home de les relacions internacionals, està comptant d'alguna forma el que puguen tindre aquestes persones i per que ells vindran i segurament en, les falles en algun descomptarem també per a poder contactar ja per a fer-lo definitivament. Ah, doncs pues això, els primers dies de juny tindrem 10 dies de, de setmana gastronòmica, fan o gan dia, gan dia, fa no. Assegurat, no. que estaran així perquè en aquestes dates que en ells han donat eh, ja ho tenim clar quan tota aquesta gent de fora ve a Gandia i ve uns dies abans i comença, va a restaurants d'ací, de, si, de Gandia o de la Safor, a intentar aprendre el secret, com és, com és gesta això? Perquè molts anys hem vist que venen a entrenar com aquells que diuen. Sí, sí, a veure, el eh, mateix el concursant professional, l'home sap que com ho fem així no ho fa ninguna part. Entonces ell, el eh, lo que vol si té que vindre a concursar és, és a veure de quina manera ho fa i ho fa el millor possible per a poder guanyar i si les persones que l'acompanyen, periodistes, persones de l'equip, eh, autoritats, es queden enamorats. Nosaltres eh, ara hem anat a, a Bèrgamo i és, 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 és que de veritat jo la sorpresa meva va ser arribar allí i que neguera la inquietud que n'hi havia de les persones per veure Gandia i per visitar Gandia. És més, ja em van dir que segurament es farà una expedició de x persones, no van dir la quantitat, però que per supòs que vindrien al concurs de Fideuà de Gandia i a Gandia. Entonces jo pensé que per part nostra, o per part de l'autoritat, per part de qui sigui, n'hi ha que facilitar aquest tipus de coses. És dir, si n'hi ha una inquietud de veure Gandia, si n'hi ha una inquietud de visitar Gandia, n'hi ha que obrir-nos de braços i de dir, així estem, això és Gandia, i el millor, la seva història, la seva gastronomia, el seu paisatge, és es que ho tenim. El mm. que passa és es que, aveguem, que a vegades en països que ens costa creure'm creure en nosaltres okay. mateixos. Però quan vas fora i ho transmetixes i la gent veu el que és Gandia i ho té com a Gandia i li expliques el que és la nostra gastronomia, què és el que tenim en el punt zero d'aquesta gastronomia, això significa que tenim alguna i no sabem explotar-lo. Mm. Igual és es perquè estem massa acostumats, jo veguem massa. I el que no ho té, li agrada. Segurament, segurament. Jo, mira, vostè, són coses que, que te ho planteges i dius... és, mm, això, és es que com estem acostumats i tal vegada ho tenim, mos ve el menifotisme de dir, bueno, no passa res, com ho tenim nosaltres ja està bé. No, n'hi ha, que, ha que respondre, n'hi ha que tratar de sempre anar a vosaltres, anar a reivindicar tot allò que tenim, tot el que tenim, perquè n'hi ha una cosa molt clara. Si vosaltres no ho fem, que ningú es pense que tenen que vindre de fora a fer-lo. No. Ni per promocionar la gastronomia, ni per promocionar la història, ni per promocionar res de lo que tenim. Si vosaltres no ho fem, no ho farà ningú. Mm. Na que vendre lo nostre. Sempre. Que vinguen sempre. per una bona fideuà, però que vinguen així i coneguen pues, doncs, cultura, patrimoni, platja, tot el que tot per lo bo supos, que es caracteritza. I jo dic que la gastronomia, és, dir, és que nosaltres simplement no tenim la fideu a soles. Tenim una horta que, que la tenim ahí i està donant-nos per fer coses i els cuiners saben aprofitar-lo. Ui, la cuina de Gandia, és una cuina que està en alça i n'hi ha que dir-lo i que tot el món vinga a, a la gastronomia de Gandia, perquè simplement simplement pensar de que Denia o que Oliva o que un altre ho fa millor, doncs pues, escolta, pues és molt bonic. Però n'hi ha qui mira primerament la nostra i veure que la nostra està aixina i està tirant amunt. I que n'hi ha de coses que no ens agraden, pues, per supost. Però què pensen, que no n'hi ha fora també? També, eh? Per favor, per favor, anem-ho anem a defendre, anem-ho a potenciar-lo, anem-ho a fer-lo possible, i que la gastronomia avui és un destí, vulgam o no vulgam, del turisme nacional i internacional. Sí, aquesta encara de repetir, que ara el, turi el nou turista busca experiències gastronòmiques i aquesta és una d'elles, vindre a provar aquesta fideuà. Per supòs, i menjar una fideuà de gandia avui a la platja, en un bon vi rosaet, en el petit o sense l'estiu, mm -hmm. Vamos, això ja insuperable. Això no n'hi havia ni hora, però vam menjar una bona sí, fideuà. Segur, segur, segur. Torna a a parlar de lo que és la 48 edició d'aquest concurs internacional fideuà de Gandia. Diem una novetat, és que va al Moides Borja, altres que també tenim novetats en aquest jurat de quan, que serà l'encarregat de, de tindre aquesta decisió. Sí, a veure, el, el, jurat sempre és una cosa més complicada. Sí que és de veres que tenim gent, una tasca de gent molt bona, en Estrelles Michelin, en què pugues ser bons cuiners, en què pugues ser directors d'hotel, directors de cuina, eh, que tenim dels de, de mitjans de comunicació. És a dir, per aquesta composició del del, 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 que és el jurat, sempre n'hi ha unes persones. Sempre sí que ens agradaria anar un poc més. Però és complicat, perquè avui, per exemple, un dos estrelles Michelin, un tres estrelles Michelin, pues sempre té 50.000 compromisos. 50.000 compromisos. Entonces, hacerlo vindre a Gandia sin cobrar res y, y que venga simplemente per ser un gran amic, per ser un amante de la fidegua de Gandia, es difícil. Pero sí que lo conseguimos. Sí que lo conseguimos, pues, ya ja de principio, ya ja aquí como ya en dos estrellas, Michel y Mosa que sí. Herb, que el alemán, que és es en una estrella, Michel y Mosa que sí. Estén intentant que venga Ricard Camarena. Van a hablar en Paco Torreblanca, que és el millor eh, pastisser que ens va dir d'Europa, i al principi l'home estava per la labor de vindre, eh, ara en aquests moments hem que tornar a contactar en ell a veure que ens ratifique realment si té que amb nosaltres o no té que estar però després pues, tenim a Paco Alonso, que l'home pues, és de la gastronomia i està en els mitjans de comunicació, Tenim a Evarís Miralles, que és per a nosaltres un gran home, un gran professional Prefent. i un gran que sempre està com a president de la de Tenim eh, del terreno, tenim a gent com puga ser eh, Ramiro, Ramiro Buig, que és un home que sempre està donat en el concurs de la Fideuà de Gandia, Raúl Llopis, un home que sempre està també per la labor, eh, tenim gent de l'hostaleria en Gandia, com puga ser, eh, com puga ser a veure, en aquest moment jo no voldria... No, és que no voldria que, que s'enfadarà ningú, entonces... No, no, si no me a ningú per si m'ho servir d'algú, però que tenim entonces, molts bons sí, cuiners en Gandia. Sí, tenim professionals per a poder exercir aquest càrrec i aquesta tasta de lo que són els xurats. Dies pastissers, perquè no hem d'oblidar que el concurs de Fideuà de Gandia ve en un postre de taronja, el també. De taronja, que no ens hem d'oblidar que també és un requisit sí. indispensable. A veure, en, el, en la presentació, el senyor Mariscal, i l'home que va fer el cartell de la, del concurs de guany, que estem molt agraïts i que per part del Departament de Turisme l'home ho ha fet i nosaltres, per quan quant més puigem millor, l'home dia lo de si és concurs de Fideuà de Gandia sobre lo de gastronomia. I jo li vaig explicar a l'home, li vaig dir, no, és que lo de la gastronomia ve perquè tenim un altre plat que no és la Fideuà de Gandia, que és el poix a la taronja. Li va aparèixer el fenomenal, el promocionar la, la nostra fruita de per excel·lència, que és la taronja, i que, i que l'home ho va entendre entonces. A dir, al principi nosaltres sí que feien el que era un bufet, era un plat lliure, en el qual allò era superbonico, era superimens, sí. Mm -hmm. però clar, al final això era un cost increïble, això en tasca de faena, en tasca econòmica, i ho van canviar per el, per el postre de la taronja, que és molt més assequible i que qualsevol pues, fa un postre de la taronja digne i conforme pertoca. I per això és lo de fideuà de Gandia i gastronomia. És a dir, tindrem el post de la taronja també, que és acompanyant a aquest concurs. És el dolcet per a rematar una bona, sí, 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 una bona fideuà. Sí, sí, sí. Dia vostè el de Mariscal, clar, perquè dia dimecres, dimecres de la setmana passada en el moviment de València es coneixia amb aquest cartel, que en guany ve mm -hmm. de la mà d'un gran dissenyador com és Javier Mariscal, que quasi tots amb la gran majoria coneguem per aquest cobi dels Jocs Olímpics bueno. de Barcelona. Així que posar-nos a aquest nivell és ja paraules majors. Sí, sí. Bueno, jo, sense... Sense voler llevar la categoria que té, que té un jurat, que té un concursant, la persona que fa el, el cartell, pues per supòs, és dir, no és igual que ho faig jo el cartell o que faig el meu germanet, que pot ser molt digne, però que, sin embargo, el que estem parlant, el que vostè diu, és de veres. És dir, no té la categoria, no té la rellevància que té el senyor Mariscal i que este home ens hagi fet aquest cartell es guany és l'enveja de tots i, i, bueno, i de veritat que estar ahí i que nosaltres en orgull el tindré. Es puja una miqueta més el caché que ja tenim de, de per si. Correcte, correcte. Tot allò és pujar escalonets i no baixar. Mirar la vora, assegurar-se i no anar per acabar. Pujant, passo, passo segur. Sempre. Altra novetat, en això de que tornem al Moi d'Esborja, és que el dia 8 de juny serà el concurs internacional Fideuà i Gastronomia de, de Gandia però després d'aquest dia vindran dos dies seguits de fira gastronòmica que també hi havia una miqueta de ganes, no? Sí, a veure, eh, el dia 8 de vespre, si no passa res, ja tindrem oberta la fira. Obrirem la fira amb el senyor alcalde. Eh, el senyor alcalde de Fano, si ve així, també estarà i faran i debatirem el que és la gastronomia dins de la Mediterrània. És a dir, ja n'hi ha més o menys un programa, tenim un programa preparat, sí que és de veres, que com enguany, guany força, a força, afegís a nosaltres de que l'home de que volen fer-lo i que ells estiguen, volen donar-li tota la tasca que vulgui. Jo ja vas parlar en ells, vas parlar en José Navarro, que és una gran persona, que és un home que està per la labor, i a partir d'ahir, pues, doncs, eh, de tot això que tenim elaborat, anirem tancant coses segures, anirem tancant d'aixes persones, anirem tancant tots els horaris, de manera de que fer una fira el més digna i el més bonica possible. És a dir, eh, que puguen estar allí i gaudir tot el públic de la mateixa manera que es gaudir de, de lo que és la gastronomia gaudir d'eixa de, de fira entonces n'hi haurà pels xiquets n'hi haurà perquè els xiquets puguen entrar dins de la gastronomia en xocs, n'hi haurà perquè els xiquets xoguen i puguen estar allí tindran per part de a safó es posaran de forma de que es puga disfrutar de les barres i es puga disfrutar de beguda, música i estar per la nit i, i per supost també pues, su cookings, ni haverà concurs de bebedors de cervesa, ni haverà cata olis, del terreno, i per supuesto tot això del terreno. És a dir, tothom sempre a lo mateix. Producte doctor, per, zero. Anem a 10 km totalment. Nemem a nemem a reivindicar lo nostre i nemem a posarlo en escena deixa manera, és a dir, que estiga damunt de de lo que és un estrat i que tot el món sapia que tenim uns vins que supercategoria, que tenim uns sòlids de categoria, que tenim cerveses artesanes en la qual tot el món i que, que tal vegada pugui ser per el preu o pugui ser per altres coses, però val la pena anar sempre a producte de territorial. Mm, pues no més falta que nos acompanyi el panoratge que el 8, de, 9 i 10 de juny segur que fa bo per a disfrutar d'aixa sí, terrassa en companyia sí, de tot si el que hi ha preparat. Si tenim devoció a Sant Francesc de Borja, pues, dir-li a l'home que, que siga benigne i que mos doni un test com sempre mos l'ha donat, clar, per suposar Ha dit vostè aixa inauguració que estarà l'alcalde, anem a veure com queda, perquè un dels grans atractius este any de la Fideuà ah, també serà entrant en política que no té res a veure, però estarem 10 dies després de les eleccions, veurem bueno, si tenim alcalde, alcaldessa o està tot en l'aire. Pues ha tocat un <laughs> tema tres anys ha passat. Sí, ha tocat un tema, Rocío, no, to... no ha tocat, no, sempre ha, to... ha passat, sempre. Des que hi ha democràcia, coincidís el, el que estiga el concurs de Fideuà de Gandia i l'alcalde estiga en funcions. Sempre. L'alcalde estarà en funcions, siga electe o no siga electe, que pot ser estar en funcions i ser electe el contrari. O ser l'electe, el estar en funcions i ser electe també. És dir, però sempre coincidir d'aquesta manera. ha sigut anecdòtic però, però a nosaltres sempre ens ocorreix en, la, en, les dates que, que agafem. I aquesta data de primers de juny, que és el primer de mecres de juny i primer dijous, passa sempre d'aquesta manera. Okay. És a dir, sempre ens agarra en el, en el senyor alcalde en funció. Bueno, pues això però, bueno, és, que, és, és curiositat. Dir, sí, sí, ja <laughs> Com final, una part anecdòtica d'aquest concurs. I al final de comptes que estigui allí en funció o sigui electe, pues li correspon al poble de Gandia i nosaltres tota la vida ens considerarem que són apolítics, Nos quedarem respetuosos i intentarem de veritat que única i exclusivament aquestes persones se'n recorden de la Fideuà. Per supost. Anècdota era un comentari ja que ho havia anomenat perquè tots sabem que arriba aquest dia i estan, estan expectants perquè tot dependrà de com queden les coses i ser 28 de maig. Al marge d'això, una pregunta que volia fer. Quan vostè veu com en algun lloc es fan fideuà, no fideuà de l'endia, fideuà, i veu coses estranyes com allò de la paella, què pensa? No, a veure, no es fa igual que la paella. Eh? Sí. Cada cosa n'hi ha que dir-lo. Sí que és de veres que trauen molt noves versions, posen pues en flor, eh, en pato, fideuà negra, fideuà de tal... Eh, jo ho respecte, però sempre dic que la verdadera fideuà, la la, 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 la fideuà de Gandia és la única i és la que realment és un plat tradicional i com a plat tradicional es deu de respectar tot. I és més, nosaltres mai han canviat, mai han canviat de, d'eixa de, fideuà de Gandia en la receta, ni en els ingredients, ni res, ho han canviat. És a dir, vol dir-se de que n'hi ha altres coses que sí que ens han mal. Que jo vaig a per primera línia de la platja de Gandia i que marquen fideuà simplement com a fideuà, doncs, pues, escolta, estem en territori, anem a fer pàtria. Anem a fer pàtria. pues en fideuà, pues en Gandia. fideuà de Gandia. que tampoc costa tant. I després intentar fer lo que tampoc és costós. O si sigui, al final a vostè li té que costar igual què mm. ¿Qué pasa? Que le va li té que llevar el mejillón y te que con la clochina y te que posar i tipo de y posar un poquito de rap o, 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 posar simplemente un poquito de calamar. Pues fásalo, por favor, si no te cae de problema. Si la parte del marís és la, la, que realmente es el costo mayor y es por minimizar, y se en el, marís el, en el maris es por minimizar. Pues vamos a hacerlo y fe de fideuá de Gandía. Vamos a hacer patria però que vaig una persona, que vinga en un destí turístic com és Gandia, qualsevol visitant, qualsevol, turista, i que vega Fideuà, Fideuà, i que no vega Gandia, diga, no, pues fideuà no, Fideuà no, sé de què passa. Gandia. Fideuà de Gandia. Ho ha dit jo al principi, Fideuà, noms i com noms. no val no qualsevol Fideuà. Digo, muy bien, vostè ho ha dit com ho correspon. És dir, I no és la coletilla, per favor, que la gent es pensa que no una coletilla. És que és un plat que va néixer de nosaltres. I la coletilla eixa de Gandia no és coletilla, és que és, és la seva nacionalitat és la seva partida de naixement. És la seva cuna, Gandia. això va ser on va néixer, ahir on es va criar, i on la hem de continuar. I per això nosaltres, jo em sento superorgullós, sempre ho dic, en el Fideuè d'Honor. Perquè volem donar-li el futur, que no s'acabi. Jo sempre un polític li dic, vostè té una legislatura de quatre anys i em pareix correcte que puga fer el millor per mosatros. I jo ho superagraït. Però vostè té asseguts quatre anys. La Fideuà de Gandia té que assegurar-se més temps. La Fideuà de Gandia té que tenir un futur superamplíssim. I al final que siga el nostre, perquè siga un pla que ens identifica. I si mm. ens identifica, anem a que no s'apare. Mm. Així no és. Sempre diuen, el secret està en un bon caldo en la morralla, en el que es posa. És així, no? Sí, sí. Veure, jo sempre dic que un 80, un 85% de l'èxit d'una bona fideuà de Gandia està en fer un caldo potent, un caldo que siga aromàtic, un caldo que siga equilibrat, i a partir d'ahí, si tu aconsegueixes un caldo equilibrat, un caldo potent i un caldo aromàtic, estigues segur que tens que triomfar. És a dir, molt malament té que anar-te la cosa, sí que és de veres que no tens que cremar res, perquè és, eh, això és una cosa que és irrefutable, és a dir, tu no pots cremar una ceba, la ceba que està talleta, xicoteta, tu no pots cremar el peper roig, tu no pots cremar l'all, però si tu aconseguis que això no te sé cremi i tu vas seguint unes pautes i uns passos, al final estic segur que tens que aconseguir una fideuà de Gandia. Vamos, espectacular. Espectacular, segur que sí. Acaben dos curiositats. Una, vostè quan va a algun restaurant demana fideuà o no, perquè la millor és la que, la que fa vostè. No, en casa. sí, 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 per favor. Si sí. jo porto una persona que, que és un acompanyant i que ve de fora, que menys que, que mostrar-li la fideuà de Gandia i demanar una fideuà de Gandia. Una altra cosa és saber realment qui te la fa millor o qui te la fa pitjor, que és un realment sempre un altre estem. Però, però sí, n'hi ha una majoria de restaurants a la platja de Gandia que ho fan bé. Que la fan bona. Que, la fan molt bona i que poden anar tranquil·lament en, en qui siga perquè la resposta serà positiva. És a dir, sabem que hi anem a quedar bé i una bona fideuà de Gandia en un bon vinet, vamos, això és insuperable, totalment. I l'última, en cullera o en tenedor? Com es menja una bona fideuà? Pues yo penso que dues maneres, Jo és acostumbrar-se, Jo o en tenedor me la minche ve de categoria i si es vamos, el meu Netet pobret de la lluita de categoria i repetir. I me sorpresa. Sí, sí, ahí, ahora, ahí en familia, nosotros, a hore a e, en família mosatros van fer la fideuà de Gandia i en deu, mentira, la taula era enuit. i quan e, tu veus que un chiquet repetix? i si el meu majorete és autista, però la ahí tens la millor prova de si una fideuà teixit bona o no teixit bona. Quan el xiquet de per si repetix i repetís dos i tres vegades, digues, això és que està insuperable. I a partir d'ell estic tranquil. Si no, perquè la majoria de les persones no són molt, molt legals a l'hora de... Quan anem a un restaurant i mortitgem el plat, el, li preguntes, i li ho dic com a professional, no estava bona, li faltava algo. No, no, no és que no tinc molta fam, és que resulta que almorçar... Mm, mm ai, Sospitós. un xiquet no, un xiquet el diu la veritat i, i a partir d'aquí pues, està tranquil. Pues després d'això de només ens queda anar-nos a fer una bona fideuà. Sí, senyora. Sí, ja està. Pues Abelino, només ens queda... No desitjar-li èxit, la fideuà ja té èxit, està consolidat, serà en guany la 48 edició des d'ací de només l'enhorabona per tot el treball que fan, vostè com a president de la Associació Cultural i Gastronòmica, llarga vida la Fideuà, sí, per sopar. i per supòs ja saben que estarem allí en directe aquest dia, tant en Ràdio Gandia com en Telesafor, en directe com tant tot el que passa. Moltíssimes gràcies, Rocío, i jo, jo sempre ho dic, per activa i per passiva, els mitjans de comunicació nostres tenen molta culpa de que la Fideuà de Gandia tinga èxit. Pues, de veritat. Si no us parla de la Fideuà de Gandia, si vostès no haurien col·laborat, i ho dic per tots, eh? sense ningú tipus de, de reserves. De veritat que no seria igual. Doncs pues gràcies per la part que es toca. Abelino, anirem parlant de si fins al 8 de juny de tot el que vaig a preparar se Ja dic, èxit, sorts, enhorabona pel treball. Moltes gràcies per vindre. Gràcies, per favor, gràcies. I a tots vostès, gràcies també per estar-hi una setmana més. Tornem amb més convidats la pròxima setmana.